El dia 26 de gener celebrem el Dia Mundial de l'Educació Ambiental. L'educació ambiental és una eina molt important pels nostres pobles i ciutats. Per això el Dia Mundial és molt rellevant per la Diputació de Barcelona i el volem aprofitar per compartir la feina que fem des de l'àrea d'acció climàtica. La nostra oficina tècnica d'educació i de promoció ambiental disposa de 14 tècnics molt especialitzats. Aquest any destinem més de 500.000 d'euros a donar suport econòmic i tècnic als 311 municipis de la província per a activitats i programes sobre la transició energètica, sobre ecosistemes aquàtics continentals i també materials educatius i exposicions. Per nosaltres, l'educació ambiental és una eina de gestió imprescindible per a aplicar les polítiques de sostenibilitat local, però és també un instrument poderós de transformació i de conscienciació ciutadana. Per això hem coorganitzat el Congrés Nacional d'Educació Ambiental i assumim els compromisos que es derivin de la declaració del Congrés per a una societat més sostenible, corresponsable i més justa.